Has corregut el xat. Hola, Núria! Hola, perdona, què tal? Que hi ha hagut algun problema tècnic. Sí. Jo t'estava sentint, t'estava veient, però no hi havia manera, però... tu. No re... Sí que rebia la teva sol·licitud, però no sé, l'Instagram no em deixava. Bé, com estàs? Com estàs passant el confinament? Doncs molt bé. Mira, ara està prenent el solet. Dec tenir la cara plena de crema. I res, estava aquí fora al pati perquè avui per aquí al Baix es fa molt de sol i la veritat realment és que... estàs molt morena, eh? Bueno, no ho sé, no et pensis, és el... no el prenc molt el sol, però és que ja no saps ni què fer. I al final, doncs, ens hem posat aquí la terrasseta i això sí, molta crema protectora. La veritat és que avui s'està de luxe, sí. On l'estàs passant el confinament? Al Bages, no? No, perdó, al Moianès. És que abans és un poblet que es diu Calders, que està just entre Moià i el Baix, i Manresa. Abans era comarca del Bages i ara és comarca del Moianès, des de fa relativament poc. Per això tinc tendència a dir Bages, però en realitat és comarca del Moianès, sí. Sí, sí. Ens podries explicar una mica quina és la teva rutina ara que, davant d'aquesta situació excepcional? Doncs la veritat és que, bueno, tampoc sóc una persona de rutines, em llevo i vaig una mica sobre la marxa. Em sol llevar entre les 8 i les 9 del matí, jo val a dir que sóc una persona molt dormilega i estic aprofitant, però vaja, entre setmana continuo treballant, tenim moltes reunions virtuals, el que és el Parlament, etc. I intento fer esport. Avui mateix he adquirit un rodillo nou perquè no el tenia, fins ara... l'esport que feia era a través d'una bici estàtica i la veritat és que intento fer una mica de tot, teletreball, esport, sobretot rodillos amb la bicicleta i fer coses que doncs, abans poder no fèiem tant, no? Que és llegir llibres, empapar-me doncs, de literatura de muntanya o manuals d'entrenaments, etc. Estar amb els meus, aprofitar més el temps per estar amb els nens i fer més legos i jugar a mil jocs. I també deixar passar el temps, perquè hi ha molts dies, francament, que penso, hòsties, és que avui no has aprofitat res. Però és que al final també entrem en una mena de col·lapse, És veritat. Sí, sí. Una mica el dia de la marmota, no? Pot ser? Sí, cert. Sí, sí. Aviam, és així. Per sort aquí, doncs, tinc moltes vistes. Bé, com vosaltres, la gent que viu aquí a poble, doncs la veritat és que... esteu en un lloc privilegiat, jo també ho estic, potser m'agradaria més que hi haguessin més muntanyes altes al meu voltant. Ahir precisament rebia unes fotos d'un meu bon amic doncs, que també des de la finestra de casa seva m'ensenyava doncs, tot el que veu al davant i quina enveja. Sí. Ja saps, si vols venir a viure al Pallars, mai és tard, eh? Doncs la veritat és que no em faria res. Entre el Pallars i el Sobirà, l'Alta Ribagorça, escolta'm, són unes comarques que per mi, deixant a banda el Berguedà, que és on doncs, soc filla adoptiva, en tinc moltes ganes. De fet, d'aquí poc, no sé quan, si a finals d'any o principis d'any vinent, potser m'hi veieu una temporada. I això és primícia, eh? Okay. És primícia. Oh, estarem atents. I és perquè aquí teniu l'escola doncs, de... d'alpinisme, de muntanya, i m'agradaria fer un d'aquests cursos. Estic fent ara doncs, el bloc comú i el complementari, aviat faré l'específic, de moment ho estic fent el Ripollès, però per fer doncs, el curs que ve després m'agradaria molt venir aquí a Pobla de Segur. Sí, sí. Molt bé. Molta gent m'ha passat bastantes preguntes per fer-te. Sí? La primera que et volia fer és d'on ve la teva passió per córrer, la teva passió per la muntanya. Ens podries explicar una mica on comença? Mira, primer de tot vull saludar l'Eugeni, perquè acabo de veure que s'ha connectat, l'Eugeni Rosselló. Hombre, hombre. Que ara els deia als teus amics que ahir em vas enviar unes fotos des de la finestra de casa teva, brutals, i que em feu molta enveja, Eugeni. Ell també treballa molt, reparteix, i de tant en tant m'envia alguna foteta a través doncs, del cotxe i estic molt contenta que m'enviï aquestes meravelles. Doncs, res, la pregunta que m'he distret... Que... Com comença, quan comença la teva passió per córrer, per la muntanya? Imagino que ja de ben petita, no? Ui, sí, ui, ja ve de molt petita. De fet, ahir mirava el reportatge del Kilian de l'Everest i deia, ostres, és que jo em vaig començar a entrenar per pujar a l'Everest quan tenia 3 anys, no? I jo també... M'agrada contestar el mateix, la meva afició de la muntanya i tot el que he fet és gràcies doncs,
Doncs quan jo tenia 3 anys, que els meus pares em van començar a portar a la muntanya, sobretot a Montserrat, amb l'escalada i tot el que ve després, després als Pirineus, més endavant doncs vam anar als Alps, doncs la meva afició ve d'aquí, d'una família muntanyera, d'una família que prové de l'alpinisme, i després ja has de posar el teu granet de sorra, clar, o t'agrada o no t'agrada. En el cas del meu germà, doncs no ho ha seguit, ell és un noi més d'estar per casa i jo sóc just al contrari, la nit al dia. Sóc una persona que necessita estar a muntanya, entrenar, a córrer i descobrir. Precisament a Montserrat, quan tenies 23 anys, pateixes un greu accident, sí. pel qual els metges et diuen que serà molt difícil que puguis seguir competint o corrent. En aquell moment, com gestiones aquesta bomba que et llencen al damunt i com després, com ja hem vist, te'n surts i pots seguir competint? És una bomba, em cau el món a sobre. Jo tinc 22 anys, per mi se m'obre un món. Acabava de córrer la meva primera marató de la vida, en aquest cas era la marató de l'Aneto, i uns mesos més tard, quan la selecció catalana es fixa en mi i em comenta doncs, que, bueno, que ja podré formar part de la selecció catalana, em trenco aquest os, no? Maleït os, i costa molt, costa moltíssim. No costa un any, ni costa dos, costa 9 anys a que jo puc tornar a fer una cursa de muntanya. En aquest cas va ser la cursa de l'Alba, a Collbató, a Montserrat, i la cursa del Pedraforca. Però bé, jo era molt jove, aquesta cosa, tampoc que estaven tan de moda les curses de muntanya, no era una cosa com ara, que sembla que és de vida o mort, no? Entrenar i competir. Allà doncs, érem 4 rarets que anàvem a córrer i que competíem. Érem el Quico Soler, l'Emma Roca, la Teresa Roca i els Cardona, el pare de l'Oriol i tota aquesta gent. Doncs vaig mirar cap a una altra banda, vaig mirar estratègies per seguir estant connectada amb l'esport, esport que no tenia impacte, com és l'esquí de muntanya. Vaig descobrir l'esquí de muntanya per allà, doncs, a principis de segle, l'any 2000, vaig fer-me molt fan de la bici de muntanya, la bici de carretera, també. Però, clar, a mi m'agradava córrer i escalar. L'escalada, per sort, vaig poder-ne fer relativament ràpid. I allà on va ser quan vaig decidir que l'escalada era la meva passió, no? I ho segueix sent fins ara. Ara podríem dir que passes per una situació més o menys semblant, perquè vens d'una operació de turmell, d'una important lesió. Et voldria preguntar si després de que tot aquesta etapa del confinament passi, si tens pensat tornar a competir a alt rendiment. Oh, i tant! Sens dubte, no? No, endavant. A l'alt rendiment, sempre, perquè jo sempre que surto ho dono tot. No m'agrada perdre ni, no m'agrada perdre ni el parxís, per tant, sempre estic en alt rendiment. Yeah. Ho comentàvem amb l'Eugènia ahir, que estàvem xerrant, que sí que m'agradaria tornar, perquè jo he acabat, entre cometes, la meva carrera esportiva, que no l'he acabat, però hi ha hagut aquest parèntesi que aviat farà 2 anys que no he pogut competir per arrel d'aquesta lesió que comentàvem abans, que va fent el seu curs i ara fa 2 anys que m'ha estat molt la guitza. Per sort em van operar el mes de febrer. El dimarts passat em van fer una infiltració perquè s'havia inflamat ara una altra part que no teníem previst que això passés, però la meva intenció és continuar o almenys tenir l'oportunitat de córrer sense dolor. I n'estic segura que si començo a entrenar quan acabi tot aquest confinament i aquesta recuperació que estic fent ara, em trobo bé i sobretot vinc per aquí a les vostres comarques, al Pallars, a l'Alta Ribagorça, n'estic segura que una cosa portarà a l'altra i m'apuntaré a curses i acabaré competint. Jo m'agradaria tornar a estar a la línia de sortida d'un Ultra Pirineu, d'un Ultra Trail del Mont Blanc i de curses d'aquest tipus, no? Però tampoc em poso objectius perquè després, si no es compleixen, acaben sent frustracions. Per tant, no sabem quan podrem tornar a competir, per tant, agafem-nos-ho amb calma i, escolta'm, per ganes, sí, ara, no sabem què passarà. Poca gent deu saber, potser, que a part de fer curses de muntanya i ser diputada al Parlament de Catalunya, tu també ets bombera. Si haguessis d'escollir una d'aquestes 3 coses, ara per ara, amb un ordre de prioritat, quina escolliries? Per últim, el de parlamentària, perquè jo soc més de fets que de parlar. Espero que no em vegi ningú del partit o de tots els 135 diputats que hi ha, o que em vegi el president,
però jo penso que sóc més de fets. Per tant, estaria entre atleta i bombera. La bombera és la feina de la meva vida, és la meva professió, la meva vocació, no? I, de fet, en tinc moltes ganes de tornar i tan aviat acabi aquesta meva vivència que estic tenint aquests dies al Parlament, jo crec que això no té continuïtat, ja... I tornaré als bombers, no sé quan, potser a finals d'any, a principis de l'any que ve, quan... Però, bueno, és una oportunitat que m'ha regalat la vida i que l'estic gaudint moltíssim i que, al cap i a la fi, soc una persona de país i estic molt contenta, de formar part d'aquesta història. No sé en què em quedaria. Lo d'atleta no és per sempre. Lo de bomber sí, almenys fins a la jubilació, fins que tingui 65. Per tant, si vull tocar de peus a terra, jo m'imagino que em quedaria amb ser bombera, després atleta i després lo de parlamentari. Al final és per l'ordre que jo he sigut, I s'ha de mirar sempre d'on venim i les meves arrels són aquestes, per tant em quedo amb ser bombera. Un amic meu em va preguntar, em va dir, pregunta-li com compagina tot el que és l'àmbit laboral amb l'àmbit familiar. Jo personalment et voldria preguntar quantes vegades t'han fet aquesta pregunta, perquè jo crec que als atletes homes no els hi fan aquesta pregunta. Ja, i a les dones sí, és curiós. Sí, doncs com els nois, el dia és molt llarg. Jo, per sort, doncs, quan estava a l'alt nivell em vaig demanar una excedència al cos de bombers, per tant, el fet de córrer per muntanya i entrenar es va convertir en la meva feina. Tenia, doncs, moltes hores del dia per entrenar, fins que anava a buscar els nens a l'escola. Per tant, ho podia compaginar perfectament. Lo dels viatges ja és una altra història. Llavors, sí que has de viatjar amb o sense ells. Ells van viure la meva victòria a Chamonix el 2017 i em van ajudar moltíssim. Però també hi ha hagut curses com és el cas d'Austràlia o Nova Zelanda o quan vaig anar al Japó, que hi vam estar 20 dies amb la meva parella i vam haver de deixar els nens amb els sogres i amb els pares, doncs no va poder ser. Però, bueno, la vida va mutant, no? Jo ara ja no estic amb la meva exparella, amb la mare també de l'Arts i el Rock, i fem setmana sí, setmana no, ara en el confinament, quan no, doncs ens anem trampejant com podem i anem traient les hores d'on sigui, està clar. També, vull dir, les atletes dones, vull dir, o les dones en general, tu veus que rebeu més pressió a l'hora de, home, però per què no t'ocupes dels fills i com t'ho fas i com t'ho manegues? Creus que els homes no tenen aquesta pressió afegida, no? No ho sé, a mi això no m'ho han dit mai. Jo crec que, no ho sé, ja estem al segle XXI, no? Les coses estan canviant i ara hi ha moltes dones que fan esport i que comencen a ser professionals i no crec que aquesta pregunta ara mateix s'ajusti una mica en els temps en què estem corrent. Al contrari, els meus nens estan supercontents que sigui atleta o que sigui bombera o que estan molt contents i ho estan vivint amb molta intensitat. Em costa més a mi que a ells, perquè és com el confinament, Diuen que ens adaptem menys nosaltres que els nens. I amb això de córrer i entrenar, a mi em costa més deixar-los en algun moment determinat amb alguna altra persona o a la mare o deixar-los una estona a casa, ara que ja tenen 9 anys, que no pas a ells. Quan surto, quan tinc un entreno d'una hora i mitja, em sap molt greu marxar de casa. I ells em diuen, ja pots fer, vull dir, tranquil·la. I ens hem d'acostumar una mica a això. Bueno, Núria, per últim, tens algun missatge per tota la gent de Pobla i del Pallars que t'està escoltant? Ostres, sí que ha passat ràpid. Mira, el meu missatge és que quan acabi tot això li vaig prometre a l'Eugeni que vindria cap aquí i que faríem un bon entrenament i que quan acabéssim, per allà a mitja tarda o cap al vespre, aniríem al lago a fer una cerveseta. El xiringuito, sí senyor. El xiringuito aquest que teniu, que m'agrada molt. De fet, quan vaig cap a la Vall de Boí és parada obligatòria, sobretot als mesos d'estiu, quan fa calor, intento doncs reservar i dinar i banyar-nos. I és un tresor, i és molt guai, m'encanta. I si és més cap a l'hivern, ja paro més cap allà a Senterada, no? Que hi ha aquell bar tan petit. Sí, Leonardo. Això, Leonardo. Però, ostres, jo m'agradaria molt, de fet, tinc llocs marcats a la llibreta de dir, hosti, quan acabi aquest confinament, que és el primer que et vindrà de gust fer? Doncs em vindrà molt de gust, òbviament, anar a Montserrat, que ho tinc aquí mateix. També em vindrà molt de gust anar cap a la zona de la Costa Brava, que és Cadaqués,
que puc compaginar platja i muntanya, perquè és un molt bon lloc per córrer, també, però sobretot, sobretot, vull pujar cap a la Vall de Boí i fer una parada tècnica aquí a Poble per saludar l'Eugeni i fer un entrenament. I si un cas ja us avisaré i anem a fer tots una cerveseta al lago. Què et sembla? T'esperem amb els braços oberts, Núria. I tant que sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, tant. Doncs, bueno, moltíssimes gràcies. I que, bueno, que això s'acabi molt aviat i que puguem sortir el més aviat possible. I tant. Moltes gràcies per convidar-me. Espero que sigui tot un èxit i ens veiem aviat, que això segur que passa ràpid i que ens sortirem tots molt més forts. Oi tant, estic segur. Moltíssimes gràcies, Núria. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.